aquesta tarda tenim una pel·lícula que el guió, com tots sabreu, és fet del nostre estimat pretenc Enric Rufas, una persona... que queda clar que és molt estimada de tots. Jo me l'estimo molt perquè no recordo des de quan el conec, crec que el conec de tota la vida. I clar, és allò que aquí al Prat vas veient que hi ha tota una cantera de creadors als quals anem veient curts com aquest del Santi Gila que acabem de veure, una cantera boníssima, però després hi ha el salt de gent a la que hi han de fer cas una reverència perquè ja té nominacions a Goyes, ja té premis al Festival de Sant Sebastià, ja ha fet guions a llargmetratges com l'Hermosa Juventud que s'estrenya ara, Las Horas del Día, El Sueño y Silencio, en fi, hem arribat ja a palabras mayores i encara que per mi siguis l'Enric de tota la vida, doncs tu ja ets un senyor amb un nivell al qual per mi és una satisfacció presentar-nos al senyor Enric, que ara que tenim un rei capdica, doncs potser podem plantejar l'Enric I del Prat independent del futur, no ho sé. Amb tots nosaltres, l'Enric Rufas. Primer de tot, bona nit i moltes gràcies per haver vingut. Després també m'agradaria felicitar a Santi Gila pel curtmetratge, m'agrada molt, crec que està molt bé, és un curtmetratge genial. Felicitar a la Marga també, a la Mercè i a tota la família per la feina que estan fent de posar els curtmetratges de gent d'aquí, que crec que és una iniciativa fantàstica i que està molt bé i que així veiem sortir més cineastes del Prat. Després també volia presentar la pel·lícula, la qual és el co-guionista, Jaime Rosales, que, com ja sabeu, es titula La herida. I, què podria parlar jo d'aquesta pel·lícula? Podria dir que ja la vaig començar a treballar inicialment el guió, vaig començar a treballar-lo amb Fernando Franco en solitari, i ho estava treballant com si fos un documental. Però se'm va adonar, quan estava fent el procés de feina, d'investigació, se'm va adonar que al investigar amb els malalts i veure que el que tracta sobre una malalta de trastorn que pateix un trastorn límit de la personalitat, és el que es considera un borderline. Llavors, quan ell va començar a investigar amb aquests malalts, el que se'm va donar compte és que aquests malalts tenen una malaltia molt peculiar, que és autolesionar-se, agafen cuchilles, cigarrets, es cremen, es tallen, s'automutilen. Llavors, quan ell va començar el documental, se'm va adonar que aquests personatges el tenien el protagonisme que el estava donant ell, el que feien era agreujar-los la malaltia. I llavors el Fernando va parar en sec el guió del documental i va decidir convertir-lo en un guió de ficció. Allà portava un temps treballant, es va donar que ell sol i la senyora a col·laborar en el moment, llavors es va posar en contacte amb mi i vam treballar la pel·lícula. Jo al principi no vaig voler conèixer res de la malaltia, no volia saber res de l'enfermetat, volia conèixer el personatge, tractar-lo com una persona normal i a partir d'aquí veure una mica les seves angoixes. Quan ja vaig avançar una miqueta més al guió, sí que ja em vaig dedicar ja a investigar, llavors hi ha un treball de documentació molt important que ja havia fet prèviament també el Fernando Franco i que jo també vaig investigar per la meva part, el que ell em donava i el que jo aconseguia per l'altra part. Llavors res, aquí teniu una pel·lícula que inicialment era molt complicada de rodar, s'ha aconseguit rodar amb un pressupost molt baix. Llavors era una pel·lícula molt modesta, molt petitona, i allò no ens esperàvem el recorregut que ha tingut de Sant Sebastià, com deia de la Mercè, tot el recorregut que ha tingut la pel·lícula, que ha sigut una sorpresa rere l'altra, i que ens ha superat totes les expectatives possibles. Que la màxima era poder rodar, això ja era un premi, i l'altre premi era estar en una secció oficial d'un festival, i ja guanyar alguna cosa ja ha estat aquí no és mesurat, no és pagar tot el que ha passat i únicament està agraït i està feliç pel que ha passat. Després també, ja per acomiadar-me i no fer-me molt pesat, amb tendència, també us volia dir que volem donar un curtmetratge aquí al Prat que es titula Víctimes, suposo que ja ho sap, i veig que ara estem a Bandcanvi, que si algú vol participar en internet ho pot fer allò, quan entreu a la pàgina de Google, poseu Bandcanvi Víctimes i allà podeu accedir perfectament al curtmetratge i a la pàgina, a la plataforma, on podeu entrar i fer la col·laboració que vulgueu. Si veieu que internet és un rotllo i que no sabeu d'aclarir i que diu això no és per mi,
doncs podeu anar al dispensari de la Germana, dispensari de Rufes, que allà hi ha una urna, i allà ho podeu fer en metall. També estarà al centre de Sobat, allà a l'altra urna, i el dia 28, el dia del seu Ignany, on les botigues allò de 8 a 12 segueixen obertes, estarem a la llibreria al Rany, el dissabte 28. I res, ja no foto més la pallissa, ja vaig a seure, no la pel·lícula amb vosaltres, i després no vull queixes, Ara penso que la pel·lícula és molt dura i que està feta amb tota l'honestedat possible. Que us agradi i no dic que la disfruteu perquè no dic que és dolenta. Bona nit i moltes gràcies per venir.